Bueno, us faig una petita intro. A mi em coneixeu, amb ells també, però segurament no els coneixeu com els esteu veient ara, no? En un grup. Els coneixeu individualment, de molts anys que han vingut a les trobades, 10 anys ja que portem venint, s'han fet grans, molt grans, i han demanat el seu espai de ser grans. Llavors hem començat, des de l'any passat vam començar unes trobades quinzenals on poder anar parlant i anar acompanyant aquest procés de fer-se grans. En aquest procés de fer-se grans, una cosa que ells, com a persones amb discapacitat i com a representants de les persones amb discapacitat de la comarca, calia que fessin, era donar-se a conèixer, presentar-se, donar-se a conèixer i començar a explicar aquelles coses que ells saben, coneixen, raonen i de les quals tenen opinió. Dins del marc de la trobada d'Espai 21, fundació d'aquest any, vam pensar que un tema interessant, perquè parlàvem tot el tema de les tablets, tot el tema de la tecnologia, seria quin ús i què en saben ells de les xarxes socials. És un tema que hem anat preparant, que ens ha ajudat a consolidar-nos com a grup. Jo personalment he de dir que em sento absolutament orgullosa i satisfeta del procés que han fet tots ells, i no paro de dir-los-hi. No és fàcil posar-se darrere una taula i parlar a tanta gent com vosaltres. No és fàcil quan es tenen 16 anys, com hi ha gent que té aquí. D'altres és més fàcil perquè ho han fet, però crec que tot allò que ens explicaran avui, tot allò que ens aportaran avui, és mereixedor d'un gran reconeixement per part de tots nosaltres. Han fet molt bona feina, seguiran fent molt bona feina, tenen molt camí per fer, moltes coses a dins, i crec que és obrir la porta a una nova manera d'entendre la discapacitat de la comarca, on ells són els protagonistes i no nosaltres som els que els anem dient el que hi han de fer. Així que, sin més, i escollint el tema de les xarxes socials, dono la paraula al Marc, que ens farà la primera presentació. Hola, benvinguts pares ara. Les xarxes socials. Hola, us presento el grup d'avui. Aida, Anna, Marta, Maria, Eloi, Marc i Soloi. El correu electrònic serveix per parlar amb els amics i la família. També podem enviar fotos i documents. En el correu ens poden parlar coses íntimes i privades. Sempre hem de parlar amb persones conegudes. Hem de vigilar amb les fotos que enviem. No hem d'enviar fotos de gent. Jo ho sé, la meva adreça de correu. El correu sovint el congelador de mare i aquí m'ajuda a fer les coses. Sobretot, em serveix per saber les coses de les coses i els campionats de hockey. Jo miro el meu correu 2 cops per setmana. El Facebook és un llibre on pots penjar notícies, els quals
coses de política, vídeos. També pots posar poemes i fotos dels nostres amics i de família. També hem de tenir cura amb la gent i respectar les seves opinions. Al mur. Podem penjar notícies, esports, fotos, llibres, jocs, coses que ens agraden, activitats que fem, comentaris de coses que es creuen els altres. Els que no podem penjar són hem de demanar permís amb les altres persones que volem penjar una foto. I l'altra és quan pengem una foto nostra hem de vigilar que no sigui íntima. El perfil. Al perfil només podem ficar el nom, el cognom, l'edat i el poble on visc, el lloc on treballem i on estudiem. Coses que no podem ficar al perfil són el telèfon, el mòbil, l'adreça particular, d'altres persones, però amb el seu permís, i no s'ha d'explicar coses personals de la gent. Fotos. Fotos només podem ficar fotos nostres. Festes, però demanant el permís. Compartir fotos. Fotos d'esports de cadascú. Fotos que jo faig, però demanant el permís de les persones. No podem penjar. Són fotos íntimes, privades i fotos sense el permís dels altres. Amistats. Podem acceptar gent que coneixem que són amics i família. No hem d'acceptar gent que no coneixem. No hem de buscar amics dels nostres amics. No hem d'acceptar els menors d'edat. I els menors d'edat no poden tenir Facebook. Pares, moltes altres per tot. Molt. Nois, no us podeu imaginar el gran treball que hi ha de tots ells darrere de tot això, el gran esforç, el gran convenciment de que són capaços, les ganes de superar-se constantment. Cadascú ha fet el que a hores d'ara pot fer. L'any que ve segurament faran moltes més coses, però torno a dir, poder parlar en públic davant de 50 persones, de memòria, amb les ganes, amb el desig, amb la il·lusió, amb l'alegria que la Marina transmet, és impagable. Impagable. Que la Glòria, no? Tenim els dos babies, el Marc i la Glòria, que tenen 16 anys, tio, que tenen 16 anys. Que no hay chaval de 16 años que estigui fent
sense discapacitat. No n'hi ha, i ho estan fent. I diuen, hòstia, em costa, hòstia, quina vergonya, però estan aquí, ho han fet amb 2 collons, i perdoneu l'expressió, però ho han fet. Tu ets la mare, tu coneixes a la teva filla. Clar, en casa, en vivo en directo, són la canya d'Espanya, però posa't a parlar davant de 50 persones, amb 16 anys. No té preu, és impagable, és un esforç bestial. Els grans, no? Els grans, ¿no? Que están ya en otra liga, evidentemente, están en otra liga. I amb la qual també se'ls exigeix molt més, també, evidentemente, amb la qual és molt més l'esforç per ells, perquè també han d'abanderar i han de liderar coses que són difícils, com l'Aida, no? Pot parlar, Aida, mirant al públic, improvisant. A ver, qué conferenciante hace eso, por Dios. ¿No? Com l'Eloi, no? Porta, no? Un pes de 3 pàgines en un Facebook, com l'Anna, amb les seves dificultats d'expressió oral, que tots som coneixedors, les supera i es fa entendre. I es fa entendre. I dice, pues yo hablaré y me entrenaré para que me entendáis. I tots l'hem entès. I com la Marta, no? Amb la seva manera dispersa és capaç de concentrar-se en el que coneix, que domina i de seguir un fil. O sigui, de veritat, el que han fet aquesta canalla, iba a decir jo, que no puedes dar por ahí, el que han fet aquests homes i aquestes dones avui és immens. Immens. I jo no tinc més que donar el meu reconeixement, la meva gratitud per conèixer-los i el desig de seguir treballant junts i l'any que ve seguim fent moltes més coses. Tenim un CD recopilatorio de fotos. Entonces, clar, todo esto no es un trabajo, bueno, pues deia, és un treball de molt d'esforç, de molta renúncia. L'altre dia la Marta deia, jolín, clar, la Marta tenia, esto es horas de trabajo, i la Marta tenia el Granada Fira Curs d'Informàtica. I, nena, ho va haver de deixar. I ho va haver de deixar convençuda. Digues. La dansa, informàtica i piscina, tots han hagut de deixar coses. I hockey, o sigui, un desastre. O sigui, jo els he demanat lo impensable. I ells han estat ahí entregados, amb ganes de fer-ho. I també els escoltes. I els escoltes. Tu què quieres dir? Volia una cosa a la Minerva. Sí, claro. Bueno, que hem parlat sobre del Facebook i això, he mirat a veure si pot fer-ho també, però que siguis conscient que no ficar coses íntimes nostres. Això no. Sí que us he de... Clar, us he de dir, tot el que ha sortit és textual d'ells. Textual. Jo l'he transcrit, però no he canviat res. Us ho juro. Vamos, que me caiga un rayo ahora mismo. Tot el que ha sortit és textual d'ells. Todo. Todo. I que això a Minerva també va per la Dolors també, perquè... Dolors, a ver qué juegas en el Facebook, ¿eh? Jo ho dic perquè la Dolors té el Facebook i ella també vol tenir i he pensat a fer una cosa més oberta. Jo crec que tot el que heu dit és bàsic, és... Només un... Vinga, va. Bueno, és menament el que he dit jo, al Facebook, hi ha els nens, ja estic conscient que volen tenir Facebook, però em sap greu, però diu que la llei, que els nens de menors d'edat no en poden tenir. Fins que són adults és a partir de 18 anys. Quan tinguin els 18, si volen tenir Facebook, poden tenir Facebook. Bueno, segur que tot el que heu dit ha servit, segur que ha mostrat d'alguna manera el vostre criteri davant de les noves tecnologies i de les xarxes socials. És molt difícil moure's i tenir les coses clares. Jo, crec que us felicito en nom de tots. Les fotos són de l'altre dia que els pares de l'Eloi ens han cedit la casa com a punto d'operacions i, bueno,
bueno, hem anat fent una mica de fotos del recull de tot l'últim assaig abans de la trobada d'avui. Un últim assaig en el que també vam introduir una dinàmica, no?, de parlar al mirall, no?, molt divertida. I bueno, una mica és un vídeo, un mini vídeo i fotos sobre, pues eso, el backstage de tot això. El mirem? Podeu preguntar i dir el que vulgueu, jo ja aquí. Felicitats a tots els pares i mamis que estáis detrás de esto. I a tu, Mònica, i a tu, que això sense tu no és possible. Oh, clar que sí. Mónica sabe mil en la vida, ¿eh? No. Sí. Molt bé. Com t'has sentit? T'has agradat? Molt bé. Siguiente, Eloi. Hola, em dic Eloi i soc del grup d'herois. Hola, és la Mira, no. Vull que et miris. Hola, és la Matell i faig el grup dels herois. Mira totes les cares, Hola, que te mires. em dic Aina Matell i faig el grup dels herois. Molt bé. Siguiente. Soy una militar, yo soy talana. Mires. Molt bé. Això és molt difícil. Següent. És molt difícil. Vinga. Aquí. Ara sí que Que t'ho diguis a tu mateixa. Al mirall, mira. Ara jo soc la Marta Bequer i tinc 26 anys. Segon un grup d'herois. Pero mira, que ets molt guapa, tia, va, mira. Qué guapa que soy y qué bien que lo hago. Esto no estaba previsto, ¿eh? Jo soc la Marta Bequer, tinc 26 anys. Som un grup d'herois. Següente. Neni. Vinga, pinces. No, mira. Acosta. Canviant no et menja. Hola, soc l'Ània del Menso. És igual, no li passa res. Soc Glòria i soc del grup d'herois. No has de dir res més. Torna a dir, però mira, ets molt guapa, mira. Mira que guapa estàs quan parles. L'Ània, el grup d'herois. És molt difícil, la veritat. Has posat nerviosa? Mira, seu i espera que vingui el Marc. Marc, vine! No és fàcil, parlar amb el mirall. Que no? Hola. Mira. Hola. I soc del grup Herois. Ara
Elois. Molt bé. Veus com saps? Molt bé. Molt bé, tio, Vinga, princesa. Vols fer-ho? Digues només hola sobre la Glòria. Només això. Bé, doncs ja està. Va. Nois, com us heu sentit? Cadascú com és, Vull dir que la Glòria, per com és, està fent coses extraordinàries. El vergonyosa que és, l'està fent superbé. Tu ets molt trampada i molt poquita, tot cosa. Seieu. Marina, com t'has sentit per anar a mirar? Còmoda? Relaxada? Contenta? I guapa? Són els que heu sentit guapos? Mirant-vos? Sí? Normal. Sí, ara tinc d'hora. I t'ha agradat la imatge que has vist? T'agrada el que veus al mirall? Sí, que veus al mirall. Sí, t'agrada? Jo ni más ni poc. Normal. Normal. És important que ho esteu fent molt bé i heu d'anar convençuts de tothom. Bueno, feu el saludo aquí al mig, vinga, el de Vinga, va, feu-lo. Nois, veniu aquí al mig, feu el saludo de la mà d'herois. Vinga, va, que som tots.